tiki-taki, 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 tiki-taki. Ei, hola, què tal, tiquitaquis? Doncs res, que ja hem patit la primera. Ja hem patit la primera. Al camp del Bayern ens el vam fotre. I avui ens els han tornat a fotre dos vegades. Un gol legal, però un gol legal i un penal claríssim. Un penal claríssim. O sigui, això no treu que el Barça hagi fet una merda de partit, O sigui, les coses com són. O sigui, avui Dembélé, tot el que no va fer la setmana passada ho ha fet aquesta setmana, però foto 40 ocasions i ha tingut una. O sigui, 40 pilotes que s'han portat, que s'han entrat, centros dolents, a Lewandowski no li arriba ni una puta pilota, l'Inter ha xutat una vegada des de fora l'àrea i Ter Stegen ha tret i a la segona ha xutat la fotut dintre, s'ha tancat, ha sigut un atac i gol, com quan jugàvem de petitets, però ens l'han tornat a jugar, o sigui, aviam, la Superliga està passant té un cost això d'haver volgut muntar la Superliga i ho estem veient. Amb el Madrid no poden. No sé què passa, però amb el Madrid no poden. Li toca el grup més senzill, el Madrid va guanyar en Champions, suposo que té un pes important dins d'Europa que la UEFA no pot amb ell, però doncs diu, hòstia, qui és el soci del Madrid per de la Superliga, no? Doncs la Juve i el Barça, posem a per ells. A la Juve l'estan acribillant, a la Lliga Italiana. I al Barça, a la Lliga Espanyola, a les targetes van que vuelen. Les targetes van que vuelen contra el Barça. O sigui, entrades que amb un altre jugador no és targeta, en el Barça és targeta. Les patades que se li foten al Gavi no són falta. Ara, ell només toca una mica i ja està. O sigui, la quantitat de jugadors que vas tirant amb la cara, amb les mans a la cara quan els foten un copet, tot això, o sigui, està un jugador del Barça és targeta. I a Europa ens està passant igual. Ahir sí, el Barça un partit de merda, va jugar fatal, va ser un atac i gol, ens van tancar, semblava que juguessin contra el Mallorca el dissabte passat, a l'equip tancat. Vale? No va tenir solucions el senyor Xavi. No, perquè si veus que Rafinha no et funciona pel mig, doncs tornen a fotre a la banda. Val? I el Dembélé me'l tornes a fotre a banda, el Rafinha me'l fotre a banda canviada, que és com li agrada jugar més. I en lloc de posar Marcos Alonso des d'un bon principi, doncs si vols, em fots a Jordi Alba. Que té més carrera, que pots centrar, o Alejandro Valdé, el vas posar l'altre dia de lateral dret i no ho va fer malament, també era el Mallorca, però bueno, és que ahir l'Inter ha sigut igual. No sé, trobo que ahir el que sempre s'hi que treure molt abans, trobo que ahir, no sé, estaven tots molt espessos, però clar, és que era molt incòmode jugar contra l'Inter, no els estic justificant, som al Barça. Perquè el Bayern es va trobar amb el mateix i li va fotre dos, o sigui, nosaltres no n'hem fotut cap. Ara s'han de guanyar els dos partits urgentment a Can Barça, contra el Bayern i contra l'Inter. I qui sap, potser està... No, primers ja no podem quedar perquè el Bayern matxacarà l'Inter a casa seva. Però s'han de guanyar. Els tres partits que queden, com a mínim s'ha de guanyar el de l'Inter, s'ha de guanyar el de l'Inter i guanyar el camp del Victoria Splits aquest, dels collons, per golejada. Això està claríssim. I el Bayern, doncs, intentar guanyar-lo a Can Barça. Clar. I que no passi el d'ahir. Segons el reglament en mà, quan una pilota ve rebotada, en atac, estic parlant, toca les mans d'un davanter, però el que marca el gol és un altre company, és gol vàlid, ho diu el reglament. No m'ho invento jo. O sigui, us ho puc ensenyar. Això no m'ho invento jo. O sigui, que no fotem el burro. Ara saps el que passa, no? Que quan ho busques no ho trobes, doncs això. Doncs no fotem el burro. Això és el que s'ha de dir. Clar. O sigui, és així. És així. O sigui, en les mans del jugador de l'Inter, que li treu la pilota a Ansu Fati del camp. Jo no sé si la pilota, jo crec que tal com anava Ansu Fati a rematar, podia anar a gol. Hòstia, són claríssimes, tio. Són claríssimes. Tothom ho ha vist. És que fins i tot ahir em vaig quedar a veure els anormals aquests del Chiringuito. Aviam què deien.
Clar, menys el desgraciat del Roncero, que va dir que el tio rechaza el balón con la cabeza, però ja sabem que el nivell intel·lectual d'aquest personatge és com el de la meva cigala, o sigui, una merda, val? O sigui, no ho fotem. Va ser penalti claríssim. I el gol és legal. El gol és legal. El Barça va jugar un mal partit? Sí, va jugar un partit horrorós. Horrorós, tot s'ha de dir. Però cony, hòstia, si a sobre que estàs jugant un partit tan dolent, tens dues ocasions, que són dues ocasions claríssimes, sobretot una, que és un gol, i te l'anulen, i quan l'àrbit no va mirar-ho ni al bar, doncs, hòstia, o sigui, veu el bar i només veu la mà, i ja està, no veu que no continua la jugada. I ara el penalti no va voler anar ni a veure al bar. Sabeu qui hi havia al bar? Doncs en el bar hi havia el mateix àrbit que va veure el partit al Bayern de Múnich, que no va voler donar penal amb aquella jugada amb Dembélé. Penalti claríssim, també. Però no veuen. No veuen. És el Barça. Ara poden tots contra nosaltres. O sigui, se'ns han fotut mitja Europa que érem l'equip de les palancas. Senyors, hem venut el 25% dels ingressos. El 25%. El Madrid ha venut el 30% dels ingressos a la mateixa companyia que ha venut el Barça per poder fer l'estadi. Heu sentit alguna cosa? No. Per què? Perquè sempre les hòsties van cap a nosaltres. L'equip de les palanques. Els altres són normals. Els de baix, els del tram baix, igual. El de les palanques. I ells se'n van a segona. Aquest any ja tinc ganes. Aquest any sí que tinc ganes que baixin a segona perquè són uns capullos. El de les palanques. Estan fotent tot el puto dia de les palanques. Pues no, tios. No. Ja estem fins als collons. La Porta, vés-te'n a la UEFA, pica la porta, fot un parell d'hòsties, com Bernat, val? I arregla aquesta situació. Quan teníem el Núñez, ens l'estàvem menjant. Els àrbits venien i ens la menjaven, tios. No fotem. No fotem. Jo no demano que ens regalin partits, ni que ens regalin penals. El que és... Val? Vam tenir la gran sort que va haver una jugada d'un fora de joc, també per la punteta, perquè resulta que el Lautaro gasta un 44 i em sembla que és Eric gasta un 42 i per aquests dos va ser fora de joc, però era un penalti claríssim d'Eric Garcia. Era un penal claríssim d'Eric Garcia, que se l'emporta amb la mà. Vam tenir sort que va haver un fora de joc, vale, però aquí sí que es va ficar el bar. I es va veure que hi havia un fora de joc. Molt bé. Però, hòstia, amb les altres dues jugades que hi havia abans. En fi, que així no anem bé i el futbol cada dia fa més pena. Per cert, m'agradaria, demanar a les companyies telefòniques, que amb les que tenim negoci, deixar-nos de trucar per oferir-nos l'estafa del futbol. Des de 285 euros al mes per tenir el futbol. Ara, com vulguis la Premier, com vulguis la Champions, com vulguis la Lliga i la Champions femenina, més la fibra, més la línia de mòbil, se te'n va 400 euros. 400 euros en un local, perquè després em foteu un Barça-Madrid o un Madrid-Barça a les 4:15 de la tarda perquè ho puguin veure a Xina. Aneu a prendre pel cul, Vodafone, Orange, Movistar i companyia. I totes les altres companyies, i sobretot tu, Tebas, que és el que ven tota aquesta merda. Aneu a prendre pel cul. Així, què passarà? Que en els bars ja no hi haurà futbol. Us heu carregat les tardes dels diumenges de futbol. Us heu carregat allò del carrusel deportiu, us en recordeu? Us ho heu carregat amb la merda del futbol. Tenim futbol totes les setmanes, que ens agrada el futbol ens encanta. Però no podeu abusar d'aquesta manera. I fotre els partits a l'hora que us doni la gana. No senyor. Un Barça-Madrid antigament, o un Madrid-Barça, era d'interès nacional i es donava per televisió espanyola o per alguna autonòmica. I aquest partit hauria de ser igualment. No pot ser que es faci negoci amb això. Tens una plataforma i resulta que tens la Lliga, però hi ha partits que els té una altra plataforma. Hòstia, això és un merder, tios. Això és un merder. Si ara només vull contractar aquesta plataforma alemana, que té nom que sembla que diguis Pezón, doncs resulta que només pots veure X partits. I el partit de... I no tots els partits. Una setmana pots veure el Barça, una setmana pots veure el Madrid. Us en recordeu? Quan hi havia aquella merda del Gol Televisió que foties la targeta, o totes aquelles merdes que van sortir, doncs estem igual. Estem igual, però encara pagant més car. Estic fins als collons de tot això. En fi, que avui estic molt cabrejat, perquè ahir el Barça, a part que em va fotre pena per mi, ens van mangar el partit.
ens van mangar dues jugades, no el partit, ens van mangar aquestes dues jugades. I com diu Xavi no tengo discurso Hernández i ahir no va saber fer els canvis, jo també estic molt indignat. Estem indignats, es veu que van tenir que parar els jugadors del Barça perquè es veu que la volien liar i al vestuari i els van tenir que dir que a Sonanista no diguessin cap bestiesa. En fi, que res, que ens tornem a veure la setmana que ve. Bueno, a finals d'aquesta setmana, em sembla que el Barça juga diumenge a les 9 a Can Barça contra el Celta. Perdó, a l'Spotify, no, Camp Nou. I que esperem que continuem líders. La setmana que ve rebem a l'Inter aquí. Esperem que els àrbitres ens ajudin o ens acompanyin i nosaltres fotem un bon partit i es guanyi com a mínim 2-0, per tenir gol average superior a l'Inter. I res, que ja l'altra setmana tenim el Clàssic. En fi, que com dic sempre, visca el Barça, visca Catalunya i adeu!